Ets la forta tempesta d'abril, un oasi amarg pels teus enemics. Ets la forta tempesta d'abril, el sol que esclata les flors, un oasi amarg pels teus enemics. L'esporta que brilla la nit. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. El 25N és el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Volem denunciar i donar rebuig a qualsevol tipus de violència. Des de l'Institut Antoni Pous i Argila de Manlleu volem dedicar aquest lip-dap a les víctimes que han patit violència de gènere.